Continuen els interrogatoris als 8 agents de la policia local de Palma detinguts aquesta setmana en el marc d'una operació que investiga presumptes il·legalitats en aquest cos de seguretat. De moment, la jutgessa d'instrucció número 12 de Palma ja ha pres declaració a 4 dels detinguts. Anem en directe als jutjats. Núria Pollo, bon vespre. Què han declarat? Bon vespre, sabem que han declarat 3 dels detinguts. Un s'hauria negat a declarar, un altre hauria negat pertany a haver participat en aquesta presumpta trama de corrupció policial i un tercer sí que hauria admès que hi ha dos grups enfrontats dins de la policia local de Palma. És el que han declarat els 3 detinguts que han passat a disposició judicial avui de matí. Avui hora baixa ha declarat un quart i en aquest moment declara un cinquè. Els interrogatoris són llargs i minuciosos. A més, per evitar que es comuniquin entre ells, la policia els trasllada des de les dependències policials fins aquí, fins als jutjats, d'un en un. És a dir, que fins que un no surt de declarar, no entra al següent. Tot en el marc d'aquesta investigació d'una presumpta trama de corrupció policial a la platja de Palma, en què suposadament aquests agents haurien donat un tracte de favor a certs empresaris d'aquesta zona turística. En principi estarien acusats de 5 delictes: coaccions, amenaces, extorsió, pertinença a grup criminal i omissió del deure de perseguir delictes. El d'avui és un dia molt llarg al jutjat d'instrucció número 12 de Palma. Des de primera hora del matí, el jutjat és un entrar i sortir dels 8 agents de la policia local detenguts aquesta setmana a una operació conjunta de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional que investiga suposades extorsions i tractes de favor a empresaris turístics, entre d'altres pràctiques presumptament il·legals. Les declaracions dels detinguts no han estat àgils perquè hi ha ordres estrictes de la jutgessa que no coincideixin un amb els altres abans de declarar als calabossos dels jutjats. Vol que els detinguts estiguin totalment incomunicats perquè no es puguin passar informació. Els agents estan dividits en distintes comissaries perquè no puguin estar en contacte tampoc allà. Entre els agents detinguts hi ha un excap del grup d'acció preventiva, així com agents destinats a l'aeroport i Mercapalma. El primer agent a declarar ha negat haver participat en la presumpta trama de corrupció que s'investiga. Un altre ha reconegut que dins la policia hi ha dos bàndols enfrontats i un tercer s'ha negat a declarar. La jutgessa no farà pública la situació processal en què queden els detinguts, és a dir, si els deixa en llibertat o els envia a la presó de manera preventiva, fins que no hagin declarat tots. Com deien, queden 4 detinguts per declarar. Un ho està fent en aquests moments. La jornada aquí als jutjats de Palma es preveu molt llarga, ja que la jutgessa els prendrà declaració a tots i un cop acabi amb tots els comunicarà en quin estat processal queden. És a dir, que un cop els hagi interrogat a tots, els farà tornar aquí als 8 en els jutjats de Via Alemanya per comunicar-los si queden en llibertat, continuen detinguts o es pren alguna mesura cautelar contra ells.